prenen mides d'un dels arbres singulars del Parc Natural de Collserola, aquesta alzina de 14 metres d'alçada, arrelada al bell mig de la muntanya. 3 més 11, 14. 14 metres. D'alçada total. D'aquesta manera poden ubicar al mapa els arbres emblemàtics del parc i així apropar-los a la ciutadania. El 30... Posa aquí Quercus, un Quercus ílex. A la família. Sí, Quercus ílex. Ells són 3 dels 91 voluntaris que col·laboren amb les tasques de manteniment i difusió que realitzen al Parc Natural de Collserola. Jo vaig decidir ser voluntari d'aquí del Parc de Collserola al moment que jo em vaig retirar i volia fer una altra cosa. I una de les coses que em motivaven és la naturalesa, la Pachamama, que diuen els sud-americans. I l'amor pues, que jo sento pues, per tots els sers vegetals, sobretot els vegetals. Jo he rebut més del parc que jo he donat al parc. Sempre amb una formació prèvia i l'acompanyament dels tècnics mediambientals, els voluntaris duen a terme activitats tan diverses com guiatges per itineraris, revisió i manteniment de la senyalització o neteja puntual de zones. Jo penso que ells el que en treuen, a banda de la satisfacció de col·laborar, que és molt important, jo penso que aprenen coses concretes, sobretot relacionades amb la seva tasca. És a dir, veuen quin és el dia a dia del parc. Veuen el que hi ha a darrere del funcionament d'un parc. No? Jo sempre explico que és la diferència entre anar a veure una obra de teatre o anar als assajos. Ells el que fan és contínuament veure els assajos. Què estem fent aquí? Del 31 de maig al 9 de juny se celebra la Setmana del Voluntariat Ambiental a Catalunya, on les activitats i el reconeixement a aquest col·lectiu prendran un relleu especial a Barcelona, com a capital europea del voluntariat.